benvinguts una altra vegada a la sèrie de xerrades que estem fent vers el patiment de tots els éssers vius, inclosos els humans, i la cerca de respostes que puguin omplir la nostra necessitat interior de solucions per aquesta angoixa que ens toca viure cadascun de nosaltres. Soc en Jordi Abad, us parlo molt de gust, m'acompanya el Ferran Sabater davant del micròfon, l'Edgar Pérez controlant el so i la gravació del programa. Què tal, Ferran? Avui ens hem aixecat amb ganes, no? Bueno, sí, home, hem arribat al tema 13, a la lliçó 13, no? Algunes persones que creuen en la mala estrogança del número 13, però jo crec que té interès precisament perquè parla de Crist i, per tant, és la culminació. Avui ens enfrontem a l'últim aspecte del tema que venim analitzant i ho fem amb satisfacció. Perquè el que en principi pensàvem que era un assumpte complicat i amb poca possibilitat de solució, se'ns ha convertit en un camí de solució efectiva al nostre patiment. Ens estem adonant que la qüestió és molt més àmplia del que en principi creiem i abasta molt més que el que vèiem a primera vista. I avui tanquem la sèrie del patiment analitzant la base de la solució al problema que ens envolta. I per fer-ho, ho introduïm amb una lectura que ens posa llum al debat. És el llibre de Mateu, a l'Evangeli de Mateu, al capítol 27, verset 46. Aquí ens està descrivint el moment en el que Jesús està a la creu i està pràcticament ja agonitzant, o sigui, morint. Quines van ser les paraules que deia Jesús? Al verset 46. Doncs el que registra l'evangelista Mateu diu: cap a les 3, Jesús cridà molt fort: Eli, Eli, tamà sabaechin, que vol dir: Déu meu, per què m'has abandonat? Uf, aquestes paraules, en fi, són dures, eh? Sempre que analitzem el tema del patiment, ens surt la mateixa pregunta: com va sorgir el pecat i el patiment? Nosaltres, per revelació divina, tenim bones respostes. Va sorgir perquè hi va haver uns éssers lliures que es van abusar de la seva llibertat que Déu els havia donat, i això porta a una altra pregunta: sabia Déu per endavant que aquests éssers no estarien d'acord amb el que ell feia i serien desobedients? I si ho sabia que existia aquesta possibilitat, per què va pensar que valia la pena córrer el risc? Córrer el risc, això és... I per aquí, per a nosaltres, mentre Déu està al cel assegut al seu tron, doncs no exactament. Quan nosaltres enfrontem la generació d'un fill, per exemple, quan un matrimoni decideix tindre un fill, pensem en la possibilitat de que no vulgui fer-nos cas? Malgrat la possibilitat de que escollir no fer-nos cas, deixem de generar-lo? Què ens mou a donar-li vida al nostre fill? Doncs l'amor que li tenim des d'abans que neixi. I assumim el risc de que no surti bé, i si no surt bé, l'estimarem igual i fem el que sigui per ell. Pues, la llibertat de totes les criatures és no sé si lo primordial que Déu ha posat davant la taula. Home, la creació per part de Déu, tal com almenys ho entenem els cristians, d'éssers lliures, és a dir, amb lliure albir, o sigui, capacitat lliure de pensar i de decidir, els dos aspectes, pensar i decidir. I amb això podríem dir que s'assemblen als éssers humans, al seu creador. Tenen els éssers humans algunes característiques del seu progenitor, no?, que va ser Déu, del seu creador. I entre aquestes característiques més preuades hi ha precisament aquesta, la capacitat de pensar, de raonar, i la capacitat de decidir en funció de les pròpies decisions. I, aviam, l'existència d'aquests éssers amb lliure albir és el que va permetre que alguns d'ells, doncs, prengueren decisions equivocades,
allunyades de l'essència del seu creador. I aquest és el que podem dir, que podem saber respecte al problema, del mal, del sofriment, del patiment. Ja dèiem en uns programes anteriors que d'una font no pot sortir aigua calenta i aigua freda a la vegada. Sí, ho recordo. I si resulta que li fiquem aigua calenta i aigua freda, ni surt calenta ni surt freda, surt tèbia. Sí. És a dir, que si nosaltres acceptem que Déu és el representant del bé, de la justícia, de la veritat, i al món ens hi trobem que hi ha mal i hi ha injustícia, hi ha mentida, tenim que acceptar que hi ha un altre que és el que promou aquestes coses. I aquest principi és el que ens ajuda a entendre una mica més el patiment. Perquè Jesús va tindre que transformar-se en un ésser humà per poder demostrar com ésser humà que podia guanyar la batalla amb aquest que crea el mal i el malestar i la mentida i la injustícia. Clar, i a l'examinar la vida de Jesús, nosaltres podem començar a mirar, a veure aquesta solució. Perquè, de fet, Jesús, a veure, quan va néixer normal, com qualsevol altre. Inclús no va néixer en un palau. Va néixer en un, sí, en un lloc del bestiar. Sí, si mirem els primers anys de la vida de Jesús, pues, com tu deies, va néixer en un context de pobresa, de marginació, d'exclusió social, perquè bueno, ni en el moment del naixement ho va poder fer en una habitació, podríem dir, de persones, sinó en un habitacle d'animals, no? És a dir, Jesús va experimentar des del naixement aquestes situacions de pobresa, marginació, exclusió social, encara que també va viure moments, per dir-ho així, algun moment fulgurant, no? de triomfalisme, d'honors, quan el volien fer rei, proclamar rei. És a dir, Jesús, en la seva vida terrenal, pues va tindre els dos, va conèixer, va viure personalment els dos extrems. Sí, de totes maneres, si repassem la seva infància i la seva joventut, a veure, quan un és gran, quasi que suporta millor les coses, no? Però quan un és jove, li resulta més difícil suportar-les. I si ens hi fixem en Jesús, a veure, després d'haver nascut, Herodes va matar a tots els nanos de 2 anys cap a baix perquè no volia que un altre rei li fes la competència. Sí. I va tindre que fugir cap a Egipte. Exacte. I després, quan es troba amb alguns deixebles, hi ha una referència que li diu un deixeble a un altre, diu, escolta, diu, he trobat a Jesús, eh? Li diu a Natanael, i Natanael li diu, de Natzaret pot sortir alguna cosa bona? Com dient, escolta, no em diguis que aquest home, aquest mestre que tu dius, és de Natzaret. Amb un ambient desfavorable. Totalment per la seva formació personal. És a dir, que no és solament que Jesús va tindre que lluitar contra els fariseus i contra tot el sistema religiós del seu poble, sinó que va tindre que també suportar o viure... Conviure amb un ambient poc favorable. És a dir, que està com nosaltres, que estem convivint amb un ambient poc favorable. Sí, sí. Fixa't, si seguim l'experiència de Jesús, ens trobem amb aquell episodi que coneixem com les tentacions. Sí. I també s'hi troba que ve el dimoni, el generador del mal, a fer-li la guitza. O sigui que li venen una darrere l'altra. Sí, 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 sí. Bueno, és el que diu el títol del tema d'aquesta setmana, no? Crist en el gresol. O sigui, Crist va viure, va afrontar, va experimentar i va superar circumstàncies molt desfavorables, molt adverses, molt
molt punyents, que difícilment algú de nosaltres seria capaç de sobreposar-se, amb aquestes circumstàncies. Afegim-li un altre detall. En un moment determinat, Jesús està davant de Jerusalem, està contemplant Jerusalem, i ho podem llegir a Mateu 23, 37, diu: Jerusalem, Jerusalem, que mates els profetes i apedregues els qui et són enviats. Diu: quantes vegades he volgut aplegar els teus fills com una lloca plega els seus pollets sota les ales i no heu volgut. És a dir, que d'alguna manera Jesús arrossegava també o conservava en si mateix tot el passat del poble d'Israel, perquè ell era el que els havia guiat, ell era Déu, els havia guiat, els havia portat, els havia enviat els profetes, els havia cridat l'atenció, sí, sí, i no van voler. S'identificava plenament, no parlava com un extern, sinó com situant-se dintre el context del poble d'Israel. Així que Jesús es sentia rebutjat per aquella gent que havia vingut a ajudar, com el que vol ajudar el seu fill i el fill el rebutja perquè no encaixen els criteris vitals de son pare, i el dolor és tant per al rebutjat com per al que el rebutja. Perquè el que se sent rebutjat pateix perquè l'altre passarà una cosa dolenta, i el rebutjat pateix la cosa dolenta. Sí, sí. És a dir, que tenim en Jesús una persona que ens comprèn, com ens deies tu al programa passat, sí, i que ha passat per les nostres circumstàncies. Sí, sí. I, per exemple, aquí hi pres nota, no?, de que a Mateu 12, del 22 al 24, doncs parla de la maldicència, és a dir, deien mal d'ell. És dolorós, que vinguis amb bones intencions i et critiquin, i parlin malament de tu mateix. Pues, aquesta va ser una de les experiències. Una altra, el ser els descreguts, no creure-se'l. Ell ve, com diu, els seus, i els seus no li fan cas, o sigui, no se'l creuen. Per això hi ha aquella expressió de que ningú és profeta en la seva terra, que normalment nosaltres ens guiem per prejudicis, o sigui, per judicis previs, no per dir-ho així, per les paraules o pels fets concrets d'aquella persona o aquella altra persona, sinó moltes vegades estem influenciats per judicis previs sobre aquella persona o aquells fets, i fins a tal punt de que el volien apedregar en més d'una ocasió, i apedregar una persona en el poble d'Israel era degut a per dir-ho així, a faltes greus, a faltes greus, o sigui, en contra de la religió, de la creença establerta, nacional, i Jesús, doncs, va experimentar diverses vegades aquest problema, aquesta actitud de la gent envers ell. O sigui que ell va experimentar totes aquestes circumstàncies que algú de nosaltres, doncs, també puguem patir o haver patit. Poder la circumstància o l'experiència més pitjor o més culminant que va patir Jesús va ser la seva mort. Sí. Morir sense cap culpa per la culpa nostra. I a mi m'agradaria repassar aquest moment quan Jesús s'enfronta
en aquesta circumstància, hi han tres esments que fan els evangelistes, Mateu, Marc i Lluc. Sí. Mateu ens diu, fent-se un poc més enllà, es prosternà fins a terra i pregava dient, Pare meu, si és possible que s'allunyi de mi aquesta copa, però que no es faci com jo vull, sinó com tu vols. I aquesta és una bona actitud, la de Jesús. Jo sé que, en fi, que jo no vull passar per aquí. No em ve de gust, no em sento còmode, no m'agrada, però sé que ho tinc que fer-ho. Decideix tu. Quantes vegades nosaltres el deixem a Déu que decideixi? I més, si són temes que ens toquen molt de prop. Estic pensant en la vida d'un familiar i tu dius, Senyor, decideix tu. Tu no vols que se'n vagi, però igual penses que és millor que se'n vagi, però no vols. Estàs en un... Sí, sí, en una situació de dubte, d'indecisió... Existencial. Exacte. Mira, hi ha un verset, una referència bíblica, que sí que m'agradaria llegir-la amb tu, perquè igual em pots donar una mica més de llum. És la de Lluc, sí. És la de Lluc 22, del 41 al 44. Sí. Ens està descrivint precisament aquests moments en el que Jesús enfronta ja el seu patiment i està amb els seus deixebles i s'allunya una miqueta per pregar, per parlar amb el seu pare. Diu, llavors es distancià d'ells com a un tir de pedra i, posat de genolls, pregava, Pare, si vols, allunya de mi aquesta copa, però que no es faci la meva voluntat, sinó la teva. Llavors se li va aparèixer un àngel del cel que el confortava. Sentint l'angoixa punyent, pregava amb més intensitat i la seva suor se li tornà com gotes de sang que queien a terra. És una descripció dramàtica, de patiment extrem d'una persona. Però el que m'agrada és veure la claretat mental de Jesús, inclús en els moments de màxima angoixa. La claretat mental que és capaç de dir no m'agradaria tindre que travessar aquestes circumstàncies, però no sigui feta la meva voluntat. Si tu ho permets, doncs, jo seguiré endavant. No faré la meva voluntat, sinó que m'ajustaré a la teva voluntat pensant que el que tu disposis o el que tu permetis és el més oportú, el més adequat, no solament per mi o no hi ha per mi, sinó per les altres persones. Aquí veiem una altra vegada l'actitud de Jesús de lliurar-se en mans del seu pare, l'actitud de voler servir, l'actitud de servei. Perquè no pensa solament en ell, sinó pensa també en els demés. Hem estat veient, en uns altres programes, que el pecat és la conseqüència de la desobediència. Exacte. A les normes de conducta de l'univers. A vegades, alguns religiosos poden pensar que no, el pecat és desobeir la llei de Déu, o sigui, un dels manaments. Els manaments són com una espècie de constitució divina amb la que es basa la seva conducta i es té que basar la nostra conducta i la conducta de tots els éssers creats. Llavors, desobeir aquestes normes de conducta és allunyar-se de la voluntat de Déu, per tant, de la font de la vida, de la font de l'existència, i ja vam estar veient uns altres programes que, clar, allunyar-se de la font de l'existència és... Anar cap a la no existència. La no existència, la mort, la desaparició. Llavors, que el mateix Déu tingués que patir aquesta conseqüència de la no existència, sense haver deixat de viure conforme al codi de conducta que ens manté junt a l'ordre i la convivència,
la convivència divina, era el patiment, o sigui, superlatiu. O sigui, quelcom incomprensible. Exacte. Nosaltres no sé si ho podem arribar a compondre, però va voler fer-ho perquè nosaltres no tinguem que patir-ho. I això és amar en acció. Això és l'amor personificat, és l'amor de Déu per les seves criatures i per nosaltres entre ells. I això poder ens tindria que fer reflexionar envers la nostra visió de la vida i la nostra visió del patiment. Algunes persones pues, poden dir és que Jesús era Déu, no? I per tant és diferent a nosaltres. Evidentment que Jesús era Déu, i així ho entenem a través dels escrits bíblics. Però ell tenia la seva divinitat recoberta d'humanitat, com diu, revestida d'humanitat. O sigui, ell era Déu, però vestit de persona, vestit com una persona. I per tant, amb ell li afectava també el fred o la calor que podem experimentar nosaltres, no? Si el nostre vestit és lleuger a l'hivern, patim fred. Si a l'estiu, calor. I això és el que Jesús també va viure, va experimentar, i per tant és l'argument i el motiu que ens serveix d'exemple, de patró, com afrontar els problemes, Ens referim a patró, per exemple, doncs el metro és un patró de distància. De mesura. No? De mesura. El quilo és un patró de pes. Jesús és un patró de comportament enfront del patiment. Doncs sí. I tanmateix, enmig del nostre patiment, hem de tenir en compte un parell de coses. Crist, el nostre Senyor, va patir més que qualsevol de nosaltres, perquè la seva responsabilitat era més gran i perquè ell tenia al seu abast el poder diví i no el podia fer servir. Les regles del joc eren aquestes. I li va ser, home, clar, més difícil que nosaltres jugar al joc. Perquè si tu guanyes, guanyes, i si perds, perds. Però si resulta que Jesús tenia totes les de guanyar i es va acceptar perdre, això té molt més de mèrit. I tenir que tindre en compte que mentre nosaltres patim, hem de tenir en compte els resultats del seu patiment, que era precisament donar-nos a nosaltres la possibilitat de seguir vivint i de superar tots aquests patiments i totes aquestes angoixes que vivim ara. Jesús va posar de manifest davant l'univers, davant totes les criatures intel·ligents i amb lliure albir de l'univers, que els punts de vista de Déu són els millors per a les seves criatures, que són camins de vida, mentre que els suggeriments i les actuacions de Satanàs són camins de mort, que condueixen als problemes, al patiment. I amb això doncs ens dona, a través de la seva vivència i de l'exemple donat de Jesús, doncs ens permet d'alguna manera escollir el seu camí, sapiguent que el seu camí és l'encertat, és el correcte i el que ens conduirà cap a la vida, no cap a la mort. I la vida no solament aquí, sinó una vida inacabable. Exacte, la vida en majúscula, en plenitud, i immortal per el seu poder i les seves promeses. Per la mentalitat secular, postmoderna o postveritat o post com sigui,
La promesa de la vida eterna de la que gaudia la humanitat abans de decidir apartar-se de l'ordre de convivència celestial pot ser una quimera, pot ser un conte de fades, pot ser una il·lusió d'aquestes irrealitzable, no? Una història innocent per a gent inculta. Però quan atenem el que la ciència ens diu del disseny de la natura o de la importància del bosó de Higgs, descobrim que Déu és prou seriós com per fer-li cas i que les seves promeses són tan fiables com que demà sortirà el sol i com que sortirà sobre justos i injustos i com ens diu la seva paraula, la Bíblia. Amic que ens has estat escoltant fins ara o que ens estàs escoltant ara, et convidem a estudiar la Bíblia no en busca d'informació, sinó en la cerca de transformació, perquè és l'únic lloc que afronta el problema del dolor i li dona una solució raonable. Molts filòsofs, molts pensadors han afrontat el problema del dolor, però cap li ha donat una solució com la dona la Bíblia. Para compte el patiment i el seu final. Et convidem a introduir l'amor de Déu a la teva vida perquè l'esperança torni a sortir en el teu cor, a la teva ment, en el teu futur. Ha estat un plaer per nosaltres poder compartir amb tu i amb vosaltres la cerca que hem fet amb nostres xerrades amb el Ferran. Oi, Ferran? Ha estat un plaer per tu també? Per mi ho ha estat. Pues sí, sens dubte. La conversa i el diàleg sempre obren la ment i ens permeten aprendre coses, veure opcions que potser no havíem contemplat anteriorment, aprendre de l'experiència personal o col·lectiva d'altres. És a dir, ha sigut molt enriquidor. Moltíssimes gràcies també a tu, Jordi, i a l'Edgar, que ens ha estat atenent tècnicament amb els seus coneixements i les seves habilitats. Molt bé. Doncs us esperem en el proper programa on seguirem esbrinant més aspectes d'aquest tema cabdal. Com i quan va sorgir la desobediència a Déu? Qui va ser el primer a desafiar el Codi de Conducta Diví? Quina relació té amb el patiment? Què hi ha després de la mort? És la finalització de tot? Segueixen existint els nostres familiars difunts? Segueix vivint l'ànima quan deixem de respirar? De debò existeix la vida eterna? En què ens podem basar per afirmar-ho? Totes aquestes són preguntes inquietants i molt interessants. Així que quedeu tots convidats a acompanyar-nos a buscar respostes a totes aquestes interessantíssimes preguntes. Mentrestant, no oblidem que per a Déu no hi ha res impossible.